És un honor participar avui en aquestes jornades com a alcaldessa de Granollers. Granollers és una ciutat profundament implicada i connectada amb el moviment municipalista de la pau i per la pau. A través de la xarxa internacional Mayors for Peace, també la xarxa europea i el lideratge i acompanyament de la xarxa catalana. Una xarxa de més de 8.000 municipis arreu del món que aposten per la pau i pel diàleg com a construcció d'un món millor. La idea de l'Europa i els valors europeus ens remeten a això, no? La solidaritat entre els pobles, la fraternitat, les aliances i la xarxa. L'única manera d'avançar és la força d'anar tots junts i d'intercanviar experiències, construir el futur a través de la pau i del diàleg. I això també és el que hem refermat avui, el nostre compromís amb la pau.